Podemos mobilitza el partit per celebrar un acte de campanya al Prat de Llobregat. L'atleta de muntanya Núria Piques promou la candidatura oberta i transversal d'Esquerra Republicana. Ingressa a presó provisional l'individu detingut a Olesa de Montserrat i acusat de diversos robatoris amb violència i intimidació. Bona tarda. Catalunya en Comú Podem no es queda enrere en la campanya. Els comuns han celebrat un acte al Prat per desmarcar-se dels independentistes i constitucionalistes com a alternativa efectiva que pensa amb el poble. L'alternativa a l'independentisme i a l'unionisme ha arribat al Prat de la mà de Xavier Domènech, en un acte en què el líder dels comuns ha reivindicat el partit per ser l'única formació d'esquerres que a dia d'avui no es doblega a les dretes. Aquests blocs que ens diuen que són les úniques alternatives, en realitat, ara ja estem veient a la meitat de la campanya que s'estan enfonsant. I s'estan enfonsant perquè no posen al centre la gent. Catalunya en Comú Podem porta l'agenda social en un dels primers punts del programa i recorden que les formacions d'esquerres els havien dit que per aquests comicis l'agenda social no era rellevant. Malgrat les enquestes apunten que Ciutadans seria el partit més votat i Esquerra el que tindria més escons, la clau de governabilitat sembla que pot estar en mans del grup de Domènech. Qui també ha intervingut en l'acte ha estat un dels pesos pesats al Congrés, Irene Montero, que ha recordat la mala praxis del bloc independentista en declarar la DUI sense tenir la potestat de fer-ho, però sobretot ha condemnat les polítiques dels socialistes i ciutadans. El Partido Socialista y Ciudadanos nos prometieron que no harían presidente al señor M. Rajoy y no solamente le han hecho presidente de España, sino que ahora también le han hecho presidente de Cataluña junto a la señora Soraya Sáenz de Santa María. Montero ha criticat també el PDeCAT i Ciutadans per intentar fer-nos veure que estan enfrontats mentre el Parlament Europeu viu en una realitat paral·lela i assegura que una victòria de Catalunya en Comú Podem seria un pas endavant per acabar amb la dinastia popular. Pues en Europa están en la misma formación política votando lo mismo, que es poner problemas para que Europa persiga los paraísos fiscales y para que las grandes fortunas de este país paguen lo que tienen que pagar. Os puedo asegurar que si Xavi Domènech es el próximo president de la Generalitat, estaremos un paso más cerca de echar a Mariano Rajoy del gobierno de España. En la mateixa línia, Xavier Domènech ha assegurat que Inés Arrimadas és la candidata de José María Aznar per intentar governar Catalunya. Ahir a la seu del PDeCAT de Molins de Rei, Josep Lluís Cleries, portaveu del partit presidit per Artur Mas, va oferir una xerrada sobre com cal actuar a partir de l'aplicació del 155 per part de l'Estat espanyol. Ahir a la seu del PDeCAT de Molins de Rei, Josep Lluís Cleries, portaveu del partit presidit per Artur Mas, va oferir una xerrada sobre com cal actuar a partir de l'aplicació del 155 per part de l'Estat espanyol. Avui, qui governa Catalunya representa només el 8,4% de ciutadans que el van votar, perquè aquest no és un govern legítim, sinó que és un govern imposat. El PDeCAT es presentarà a les eleccions del 21D en una coalició que rebrà el nom de Junts per Catalunya i estarà liderada per Carles Puigdemont. Doncs nosaltres optarem per la via bilateral, evidentment, partint del lloc on ens vam quedar abans del 155, en cap cas retrocedint. Es pretén amb la nova coalició posar totes les facilitats perquè tirin davant la coneguda llista al president i enfrontar Junts l'aplicació del 155. Nou acte de campanya d'Esquerra Republicana, aquesta vegada a Molins de Rei, on l'atleta Núria Piques ha presentat la candidatura d'Oriol Junqueras, una candidatura oberta, transversal i amb cremallera. Esquerra Republicana segueix la seva particular carrera d'obstacles en una campanya electoral en què els republicans són la formació més damnificada. Amb el cap de llista empresonat, la resta de membres de la llista han d'assumir les responsabilitats. I a Molins, l'atleta de muntanya i 25ena a la llista d'Esquerra, Núria Piques, ha liderat la ponència de l'acte. Evidentment doncs, que juguem amb clar desavantatge, que tinguem el nostre líder polític a presó, i no només Esquerra Republicana, sinó tot el bloc independentista, el cas doncs, de Junts per Catalunya, amb mig govern a l'exili i l'altre mig a la presó. L'atleta ha afirmat que el seu compromís amb Esquerra es deu a que el partit és insubornable, i així ho ha demostrat, però també per presentar una llista cremallera, donant les mateixes oportunitats a homes i dones de participar en la vida política. Esquerra Republicana és un partit polític que fa 86 anys que pica pedra, i en aquests 86 anys no hi ha hagut ni un sol cas de corrupció. A banda d'això, doncs, Esquerra Republicana és garantia de futur, garantia de transparència, garantia d'honestitat.
Els republicans es caracteritzen per tenir una de les llistes més transversals d'aquests comicis. En l'acte de la Federació Obrera també hi han participat l'alcaldessa de Sant Vicenç, Maite Aymerich, i la regidora de Terrassa, Carme Labòria. La lluita feminista ha estat el fil conductor de l'acte de campanya que el Partit dels Socialistes, amb Miquel Iceta al capdavant, ha dut a terme aquest dijous a Gavà. Al costat d'altres candidatures del partit i de la primera secretària del PSC de Gavà i alcaldessa del municipi, Iceta es va referir a la prostitució i la violència masclista com dos dels problemes socials que més preocupen el seu partit. El candidat a la presidència de la Generalitat del Partit dels Socialistes, Miquel Iceta, ha estat aquest dijous a Gavà en un acte de campanya. El líder socialista va compartir un dinar amb dones per parlar de les accions que en matèria d'igualtat s'incorporen de forma transversal en les polítiques del programa electoral del PSC. Al llarg de la seva intervenció, Iceta va condemnar amb fermesa la violència masclista, un assumpte que assegura que el Partit dels Socialistes tractarà en primer pla i es va comprometre a lluitar contra la prostitució, quelcom que considera un problema social. En la mateixa línia es va mostrar la primera secretària del PSC de Gavà i alcaldessa de la ciutat, Raquel Sánchez, que va lluar el compromís feminista del PSC per construir una societat amb igualtat real. Això no és una lluita només de les dones. Les dones amb tot això anem juntes i lluitem juntes, però necessitem dels homes. Necessitem dels homes feministes i socialistes que tenim en aquest partit, sense cap exclusió. Nosaltres ho podem fer juntes, però no ho podem fer soles. Necessitem els homes decents, els homes feministes, els homes que tenen aquesta sensibilitat. Miquel, homes com tu heu de ser la veu de la consciència d'aquests homes que no tenen aquesta consciència. És absolutament necessari. Jo el que vull és que la saviesa antiga i nova de les dones jugui a favor del canvi a Catalunya. Perquè serà un canvi feminista, serà un canvi socialista, serà un canvi federalista i també, per què no dir-ho, perquè farà un gai president de la Generalitat, que també va molta gràcia. Moltes gràcies. L'acte va comptar també amb les intervencions de les socialistes Eva Granados, Marta Moreta i Beatriz Silva, a més de les de l'activista feminista Lluís Fuentes. Joan Gaspar, portaveu del PDeCAT a Sant Andreu de la Barca, ha llançat un clar missatge al ciutadà. S'ha de restituir el president legítim i, si no és així, s'estarà legitimant el 155. Junts per Catalunya farà un únic acte de campanya electoral a Sant Andreu de la Barca i instal·larà una carpa informativa aquest proper dissabte. Una carpa per explicar el missatge de per què s'han de restituir les institucions i a Carles Puigdemont com a president de la Generalitat. Sentint les declaracions i la marxa que està agafant totes les campanyes o la campanya que està fent Esquerra, bueno, tenen el seu dret a fer-ho, però jo compto amb el seny dels catalans que vagin a votar i, per tant, compto amb els vots. Els vots, la dignitat d'un català que aspirava a la independència, que va estar participant a l'1 d'octubre, amb l'agressió que va haver-hi de la Guàrdia Civil i es va arriesgar a anar a votar, aquella dignitat comporta que vagis a votar altre cop el teu president. Les enquestes donen molt probablement a Catalunya en Comú com a possible formació política frontissa per fer un govern. Joan Gaspar, portaveu del PDeCAT a Sant Andreu de la Barca, creu què? Que si són els Podemos potser que fem servir el 6-1-1 perquè la frontissa es pot estar bastant arrovellada. Així mateix, remarca que en el programa electoral la paraula independència... Tenim un programa de 94 pàgines. En aquestes 94 pàgines la independència pràcticament no hi apareix. Per què? Dediquem molt d'esforç a lo que és a l'ajut social. I que s'ha de treballar més. Per lo que tenim nosaltres al nostre programa, per la societat i per Catalunya. Hem de pensar que, jo insisteixo molt, mira, l'independentisme el necessitem, el volem, però després de tot el que hem viscut, potser hem de fer, diguéssim, passos abans d'aconseguir-ho. I un dels passos primers que s'ha de fer és treballar per la societat. També, que qui va anar a votar el dia 1 d'octubre... han de tornar-lo a donar amb el Carles Puigdemont. No hi ha altra alternativa. I no oblidem que si li dones amb un altre partit i fas president amb un altre senyor que no sigui el nostre president Carles Puigdemont, estem donant la raó amb el senyor Rajoy. O sigui que aquests indecisos que decideixin ells. Uns resultats que a hores d'ara i amb les enquestes a la mà, tan sols és clar que la divisió podria fer que les eleccions s'haguessin de tornar a repetir.
Ingressa a presó provisional l'individu detingut a Olesa de Montserrat i acusat de diversos robatoris amb violència i intimidació. Els Mossos d'Esquadra de Martorell van procedir a la seva detenció i, per ordre del jutjat, ha entrat a la presó a l'espera del judici. Benzineres d'Olesa de Montserrat, al Prat de Llobregat i Tarragona han estat escenaris de diversos robatoris amb intimidació per part de dos individus. Un cop reunides les unitats d'investigació de les diverses parts, es comencen a treure conclusions i a procedir amb les detencions. Arribem a la conclusió doncs, que són dos individus. Un és detingut per la Guàrdia Civil per uns fets similars a Cantàbria i aquest segon doncs, està ubicat aquí a Olesa i continua amb la seva activitat delictiva. Doncs el tenim relacionat amb un parell de robatoris amb violència i intimidació a persones que treien diners dels caixers, a un parell de fleques i també a un repartidor de pizzes de la localitat. Els investigadors, doncs, el 4 de desembre, una vegada han recopilat totes les proves i tots els indicis, doncs, es va i es fa la detenció a la localitat d'Olesa de Montserrat. El modus operandi dels atracaments eren sobretot amb arma de foc simulada o arma blanca. El presumpte atracador se'l va ubicar a Esparreguera, on curiosament convivia amb una dona que també tenia ordre d'ingrés a presó. Aquest tipus d'activitats delictives no són gaire freqüents, però sí que estan molt relacionades amb individus reincidents. És per això que l'inspector Antoni Mestre recorda els consells de seguretat a l'hora de treure diners del caixer. Quan entrem al caixer, tanquem el pestell perquè no entri ningú més a dintre amb nosaltres, si anem acompanyats millor. Quan fiquem el PIN al caixer, doncs intentem que no hi hagi ningú a la vora que ens l'estigui observant perquè llavors pugui fer algun tipus d'acció fraudulenta. I si tenim qualsevol incident, qualsevol sospita, doncs evidentment truquem al 112 i una patrulla de policia anirà a l'incident. El detingut pels Mossos, després de passar a disposició judicial i fer-se les rondes de reconeixement, ha ingressat a presó preventiva a l'espera de judici. Cap Bravo preveu un augment del 3% en la despesa de la cistella de Nadal d'aquest any respecte a l'any passat. Els productes amb major creixement de venda seran el gambot, el xai lletó, el pernil, els dolços i els vins escumosos. Aquest any, la companyia de supermercats de referència Capravo preveu que la despesa dels consumidors en la cistella de Nadal sigui un 3% superior respecte a l'any 2016. Els consumidors habituals de Capravo no estan gaire d'acord amb aquest fet. Molt malament, fill meu, perquè ha augmentat tot i que tal com estem, pues, els que cobrem poquet, pues, això és fatal. El fer més consum havia de ser el preu, no pujar. Això és aprofitar-se de l'època que estem. Diríem de deixar igual, perquè la gent compra igual i compra més quantitat. Cada any suben mal les coses i este any no hi va ser diferent. O sea que no, y esto va a ser siempre. Suben los precios de todo, o sea, no solo de los supermercados, en todos sitios, jugueterías, pasajes de avión, hoteles, todo, todo, en estas fechas todo sube el precio. Pero no lo veo bien, porque para gente como yo, las pensiones que cobramos poco, es demasiado, y entonces no hay derecho que nos suban los precios por este tiempo. Així doncs, de les previsions sobre la compra de Nadal per aquest any, la cadena de supermercats assegura que seran compres molt tradicionals en les quals els productes amb major creixement de vendes seran el gambot, el xai lletó, el pernil, els dolços i els vins escumosos. A més de les compres habituals, també s'espera un especial increment dels productes de proximitat. En aquest sentit, els olis de proximitat incrementaran el seu consum per sobre del 5%. Cervelló instal·la noves marquesines de bus metropolità per millorar el transport públic, la il·luminació, l'accessibilitat i la comoditat dels ciutadans. Antoni Poveda, vicepresident de Mobilitat i Transport de l'Àrea Metropolitana de Barcelona, visita Cervelló per comprovar l'estat de les obres de col·locació de les noves marquesines de bus metropolità que instal·la l'AMB dins del nou contracte signat amb el municipi. Aquestes marquesines destaquen per oferir més il·luminació, accessibilitat i comoditat. Va molt bé que hi hagi el que se'n diu la marquesina amb els horaris i els temps pendents d'espera, perquè així la gent s'orienta si va endarrerit a l'autobús o no. Si algú també se puede beneficiar, si hay tormenta o lluvia o viento, se puede refugiar con ella, pues también va bien. Hombre, porque así las personas mayores están más recubiertas del frío, del calor, del aire, no sé. Bueno, pues me parece que mientras no la rompan los niños, que están preciosas, que están muy cómodas, que están muy bien y me parece muy bien.
Així doncs, l'objectiu d'aquest conveni signat amb Cervelló és establir un marc formal de col·laboració amb l'AMB per dur a terme la instal·lació de les marquesines, també per la neteja, el manteniment i la gestió de totes les marquesines noves, així com de les ja existents. La publicitat dels suports associats a aquestes marquesines també juga un paper important. L'Ajuntament de Castelldefels ha encetat un projecte per incorporar un carril bici a l'Avinguda Pineda. Les actuacions pretenen impulsar un espai compartit tant per vianants com per ciclistes. L'Ajuntament de Castelldefels ha encetat un projecte per remodelar l'Avinguda de la Pineda amb l'objectiu d'apropar el projecte a la ciutadania i habilitar un carril per a la circulació de les bicicletes. D'aquesta manera s'aconseguiria un repartiment equilibrat de l'espai entre els diferents usuaris de l'Avinguda Pineda, donant prioritat als vianants i a les bicicletes. Per aconseguir-ho, el projecte pretén retirar un carril de circulació per a vehicles de motor en sentit mar en el tram entre l'Avinguda Constitució i el Passeig del Pitort. Així, a partir del Passeig de Pitort es manté el doble sentit de circulació. L'actuació suposa també implantar un carril per a bicicletes segregat i de doble sentit al llarg de tot el tram a reurbanitzar. Per últim, l'actuació planteja la reconstrucció de les voreres existents donant un nou aspecte a la via i prioritzant, com no pot ser d'una altra manera, el vianant. I sense marxar de Castelldefels, l'Ajuntament ja ha obert el període d'inscripció perquè qui estigui interessat s'apunti als nous cursos d'ocupació professional. L'Ajuntament de Castelldefels acaba d'obrir el període d'inscripció per als nous cursos d'ocupació professional, una iniciativa que, sens dubte, pretén fomentar la formació dels veïns i veïnes del municipi. D'aquesta manera, a través del Centre de Suport a l'Economia de Castelldefels, l'Ajuntament ofereix dins de la seva programació d'aquest any cursos finançats pel Servei d'Ocupació de Catalunya. Entre aquests cursos es troben el curs d'anglès A1 i el curs d'anglès B1. Sinceramente, me parece muy bueno que tenga esta iniciativa del Ayuntamiento, porque que yo sepa, no todo el mundo lo hace y eso es bueno para al menos estudiantes que hemos hecho formación profesional o alguna cosa así. Yo he hecho grado medio y superior y la verdad es que me parece muy buena idea esto y que incentiva mucho a los jóvenes a trabajar porque nos forman y bueno, aprendemos bastante. Pues me parece bastante interesante porque así fomentas un poco la formación a la gente joven, preparas un poco a la gente joven, así preparas un poco el ambiente laboral y varias cosas más. Básicamente, pues me parece bastante bien. Y así fomentas un poco a la juventud, a que haga varias cosas y no sé quién es en casa, no sé, hacía cualquier estupidez. O sea, creo que está muy bien que el ayuntamiento haga estas cosas porque la universidad no es el único camino. O sea, yo pienso que la FP está muy bien y hay mucha gente que igual no vale para hincar codos, pero que vale para cosas prácticas y para eso está muy bien la FP. També cal dir que la Guaita, com a centre homologat i col·laborador del SOC, ofereix aquest any el certificat de professionalitat de gestió administrativa i financera de comerç internacional, és a dir, un document oficial que acredita a qui ho obté que és competent professionalment per desenvolupar una activitat laboral d'acord amb les exigències de la producció i l'ocupació. Els comerços de Sant Andreu de la Barca competiran per veure qui engalana l'aparador més nadalenc. La campanya de Nadal de Sant Andreu de la Barca premiarà els millors aparadors guarnits de cada eix comercial de la ciutat. Engalaran els seus aparadors i lluitaran entre ells amb un bon objectiu, evidentment, que és doncs, veure quin d'ells és el que ofereix el millor aparador. Llavors, el que hem fet és els diferents eixos comercials que tenim a Sant Andreu, doncs cada millor aparador de cada eix comercial doncs rebrà el premi al millor aparador. I també doncs engalanar la ciutat per tal de que la gent pugui començar a experimentar aquest esperit nadalenc que afavoreix la compra, no? Proposta ben acollida pels comerciants, que enguany seran 34 els que participaran en aquest concurs. Els guanyadors i l'entrega de premis es durà a terme el proper dia 4 de gener al Teatre Núria Espert, coincidint amb el sorteig de la campanya de Nadal. Haig de dir que enguany doncs, un dels principals èxits que tenim és que participen a la campanya de Nadal gairebé 150 comerços de Sant Andreu de la Barca, amb la qual el nivell de participació és extraordinàriament positiu i estem parlant de gairebé el 50% del comerç de Sant Andreu de la Barca està participant a la campanya de Nadal d'enguany, no? Així mateix, aquest diumenge i dins els actes preparats des de l'Ajuntament es durà a terme la tradicional Fira de Nadal, on una representació del teixit comercial exposarà els seus productes i serveis. Dolç de Nadal, taller de cuina de mercat al Mercat Municipal de Molins de Rei.
El Mercat Municipal de Molins de Rei ha acollit el taller de cuina Dolç Nadal pensat expressament per a aquestes festes. Els assistents han pogut participar directament preparant tres postres molt nadalenques com són un braç de gitano de Nadal, un pastís de xocolata i rotllets de canyella. Tot a càrrec de la nutricionista Pai Vilina, d'origen finès. Sí, vamos a hacer una que es muy típico no solo de Finlandia, pero de nórdico, que es los rollitos de canela. Que, bueno, se suele hacer también mucho en Estados Unidos y en Alemania, Austria, pero bueno, a nosotros es muy típico. No solo para Navidad, pero en general para fiestas y así. El taller ha tingut un caire molt participatiu, ja que els assistents s'han dividit en tres grups per fer cada un dels postres i anar avançant en les receptes. Molts dels que han vingut en aquest taller ja porten temps aprenent receptes al Mercat de Molins de Rei. Ja portem un curs ja d'un mes. De pastisseria. De pastisseria, sí, ja. Molt bé. I aquest, però seguits cada setmana, i aquest, doncs, bueno, també ens hem apuntat. Estan molt bé, molt bé. La veritat que val la pena. La veritat que sí. Ja vols provar a casa? Sí, sí, i tant, massa. Després farem règim quan acabem els cursos. Molt bé, molt bé. El Mercat Municipal de Molins de Rei ofereix tant tallers de cuina per adults a diferents temàtiques com per a infants. Arribades les dates nadalenques a Sant Andreu, és tradicional la cantada de Nadales del Casal de la Gent Gran, acompanyat del també tradicional pica-pica. El Casal de la Gent Gran de Sant Andreu de la Barca ha celebrat la tradicional cantada de Nadales. Resuene con alegría los cantos de mi tierra, divino cariño de Dios, que nació la noche buena. Ande, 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 la mari morena, ande, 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 que la noche buena. Un acte que es du a terme anualment i que després d'aquesta cantada de Nadales, l'Ajuntament de la ciutat felicita les festes amb un petit pica-pica. Charo Ramírez, regidora de la Gent Gran. Felicitar las Navidades, felicitar el Año Nuevo, que el Año Nuevo venga cargadísimo de salud, amor, sobre todo mucha, mucha salud. Enric Llorca també ha felicitat les festes als assistents. Yo os deseo unas felices fiestas navideñas. I ha desitjat. Y un muy próspero año 2018. Que sea mucho mejor que el que hemos pasado. Llorca ha estat acompanyat per diversos regidors de l'equip de govern. Així mateix, com ja és tradicional, s'han fet entrega dels guardons als guanyadors amb parxís, petanca i domino. Aquest diumenge el Gavà rebrà la visita a la bòbila del Cerdanyola, un partit molt important pels Blaugrana, que esperen acomiadar la primera volta amb una victòria. Els homes entrenats per Antonio Escudero esperen que l'aturada a la Lliga del passat cap de setmana els hagi servit per recarregar piles i treure's de sobre l'ansietat per una nova victòria que s'està fent esperar molt. Últim partit de l'any i de la primera volta del Gavà aquest cap de setmana. Els blaugranes rebran abans de les vacances diumenge a la Bòbila a un rival directe com és el Cerdanyola. Un enfrontament en el que els Antonio Escudero tenen molt clar que la crisi de resultats que acumulen és bàsicament un problema de psicologia més que no pas de joc. Bueno, el equipo está trabajando bien, ¿no? Yo creo que el último partido que jugamos en casa contra el Vilafranca, el equipo pues trabajó muy bien, nos faltó el gol. El otro día en Vilasar, pues la verdad que íbamos ganando 0-1 y bueno, pues ahí al final te demuestra pues eso, tener esa confianza, tener esa fe en que el partido lo tienes que sacar y al final pues no nos acabaron empatando. Entonces pienso que lo que nos hace falta es ganar un partido, si no cómodamente, que sería lo que mejor nos iría a todos, pero sí que ganar un partido y creernos de que somos capaces, ¿no? El cap de setmana passat no hi va haver competició. Un cap de setmana de descans, per tant, que els pot haver anat bé als gavanencs per tal de rebaixar una mica l'ansietat per sumar els 3 punts. El rival del Gavà, el Cerdanyola, té 5 punts d'avantatge respecte als Blaugrana i es troba situat a la 16a posició de la Lliga. Per aquest motiu, una victòria serviria per evitar que l'equip vallesà s'escapi en la classificació i mantenir-lo en la lluita per eludir el descens. La verdad que no cabe duda de que es importante, como lo fue el día del Vilasar y como fue otra serie de partidos, ¿no? Pero no cabe también de que es el que nos toca contra Cerdanyola, y sí que es verdad de que no es que sea definitivo, pero sí que es un partido pues muy importante, sobre todo pues para seguir
cogiendo esa confianza que nos está faltando, y seguro que lo que hablamos, ¿no? Hay que sumar, hay que ganar partidos para creer que somos capaces de tirar para adelante, ¿no? Y el domingo pues es un de esos partidos en los que los puntos son importantísimos. Per aquest partit, Escudero espera poder comptar amb tots els jugadors. Tot i que alguns han passat per processos gripals durant aquests dies, el tècnic blaugrana espera que estiguin recuperats de cara a diumenge. I fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden recuperar aquest espai al web www.etv.cat. Nosaltres tornem dilluns. Que passin un bon cap de setmana.